Cada dia, les botigues de Solsona obren i no saben el que es trobaran. Bé, doncs avui es trobaran amb mi i amb les meves entrevistes. Bé, hola a tots i a totes, estem aquí amb el Miquel, el que porta la clau. Aquesta botiga va ser escollida per Can Solvi i ara li començarem a fer les preguntes. Com estàs? Bé. Doncs comencem. Quants anys fa que la botiga està oberta? Doncs bé, la clau la van obrir la Rosa Riu, l'Antoni Albareda i el Romà Sales l'any 86, al desembre. O sigui que són 33 anys, 32 aquí al davant i ara aquest últim any que ho he agafat jo, aquí. D'on ve el nom de la botiga? El nom de la botiga li he demanat a la Rosa, a veure que m'ho expliqués, i m'ha comentat que va sorgir, van començar a dir tot de noms i mira, va sortir la clau així de sobte, algú va dir i va agradar i doncs van decidir de posar-li aquest nom. Quins productes vens a la botiga? Mira, a la botiga venem de tot, enfocat a la ferreteria en general, a subministres industrials i també tenim una secció una mica de la llar, diguéssim, de coses de cuina i parament de la llar. Quin tipus de client tens? Client, bàsicament, són les empreses de diferents sectors i el client, el públic en general, el client de peu, diguéssim. De què treballaves abans d'obrir la ferreteria? Abans d'estar aquí vaig estar al Solsona els últims 7 anys i doncs llavors ja vaig passar aquí. Quanta gent treballa a la botiga? De moment jo sol. I t'has plantejat agafar el guatre? Bueno, vaig a poc. He començat, he arrencat, ara aviat farà un any i bueno, anem a poc i anem veient com va i ja anirem prenent decisions. Què et va dir la família quan vas decidir fer-te càrrec de la ferreteria? Doncs em va recolzar molt, de fet si no fos per ells segurament no ho hagués pogut fer perquè em van ajudar moltíssim. Vull dir, van ser una peça clau perquè vam haver de traslladar-ho tot aquí i em van ajudar molt. Sí, els he de donar les gràcies. Formes part d'alguna cadena de ferreteries? No, de moment no. Anteriorment no n'havien format i bueno, jo ho he agafat ara, tampoc de moment no. Una mica com el d'abans, depenent com vagi anant la cosa i això, doncs ens ho plantejarem a poc. Quins són els productes més venuts? Més venuts, un que destaqui potser no n'hi ha cap, però bueno, bombetes, piles, no sé, coixinets, corretges, es ven de tot, vull dir, no n'hi ha un que diguis, ganivets també se'n venen molts, no n'hi ha un que diguis aquest és el màxim, vull dir, es ven de tot. Quina és l'època de l'any que vens més? Passa una mica com això, és bastant estable. Bueno, si hagués de dir potser l'estiu que hi ha més gent de fora i llavors potser es ven més, però és bastant estable, tot l'any més o menys igual. T'agrada l'ofici de venedor? Sí, és una bona feina, és agraïda, pots ajudar la gent, ajudar-los a trobar solucions als seus problemes. Sí, estic bé. El material que tens a la botiga el compres sobre catàleg o venen viatjants a vendre-te'l? De les dues coses, puc comprar perquè ells m'han deixat el catàleg i llavors jo selecciono el que em fa falta i ho demano, o hi ha un grupet de viatjants que passen almenys un cop al mes i llavors em falta alguna cosa, doncs llavors m'apunten i això. I últimament ha evolucionat molt les noves tecnologies, doncs per internet podem fer llistes, comandes, i inclús el WhatsApp va molt bé perquè de vegades alguna cosa una mica estranya els hi pots passar una imatge, que això fa 5 anys no ho podíem fer i era clar, llavors ho havies d'explicar i ara amb la foto, doncs, igual que el client quan ve a comprar també et porta la foto, vull això, i amb això ens ha anat molt bé, hem guanyat molt amb això. D'acord. Ara farem la pregunta de l'espectador, penjo una història a l'Instagram de Vila_Produccions i demano que li preguntarien a la botiga que toqués. En aquest cas, era la teva i la pregunta és la següent. Quina ha sigut la cosa més rara que t'ha passat aquí a la botiga? Bueno, coses rares, ara en aquest primer any no massa cosa rara, el que sí que sempre destaco o m'agrada destacar és moltes vegades el client ve i no sap ben bé el que vol i ens hem d'ajudar, em fan dibuixos o això per això, vull dir, de vegades sembla una mica com una endevinalla, potser més que cosa estranya és una curiositat que m'hi trobo bastant sovint. Si haguessis de descriure la teva botiga amb una sola paraula, quina seria? Varietat. Perquè hi ha un munt de productes, molts, i inclús, per exemple, d'un cargol hi ha un munt de mides i de qualsevol cosa hi ha moltes cosetes, o sigui, has de tocar moltes tecles i jo crec que és una paraula que la defineix bastant bé. Quina botiga t'agradaria que entrevistéssim el pròxim dia i per què?
Bé, no és ben bé una botiga, però m'agradaria el Celsona, perquè són molt bona gent i a més fan una tasca molt lloable, que és cada setmana treure la revista, ja fa molts anys que ho fan, i crec que podria ser una entrevista interessant i a més el Josep Maria em sembla que li encanta que li facin entrevistes, per tant estaria bé aquesta. D'acord, doncs moltes gràcies per aquesta estona que hem estat aquí a fer l'entrevista. Molt bé, gràcies a vosaltres per venir. I ens veiem la setmana que ve amb les pròximes entrevistes.